En el planeta vermell de Doom, a les muntanyes negres de Pilit, hi viu un servent del mal. Zodrak, senyor dels malsons. Vaja, capità Kring. Primer falles i no acabes la meva missió a temps i després critiques el meu pla per aconseguir la pedra dels somnis. Ho sento molt, senyor, ho sento molt. Ara t'ensenyaré com ho has de fer per obeir. Fusar sense retorn! Això acabarà els vostres problemes i els meus. Aquí teniu, macos, un altre urni per menjar. I ara, sergent Blanc. Sí, senyor. Ara ets el responsable de l'operació Pedra dels Somnis. No vull que hi hagi retards ni excuses, entesos? Sí, senyor. Sí, senyor. Aviat, tardorribles meus, repartireu els meus malsons a tothom perquè jo tindré la Pedra dels Somnis. Lluny de les muntanyes de Pilit, passada la boira dels llims, més enllà del bosc dels guats, hi ha la terra dels somnis. Allà, sobre de la vall dels nubs, hi viu el vell fabricant de somnis. La llegenda diu que ja era vell quan la lluna i les estrelles eren joves. Cada nit des del seu castell envia somnis agradables al món que dorm a través del poder màgic de la pedra dels somnis. La pedra dels somnis.